quiere contribuir a que España y la Comunidad Valenciana tengan mejores resultados. Séptim punt de l'ordre del dia. Presa en consideració de la proposició no de llei de la tramitació especial d'urgència sobre la convocatòria d'una consulta popular respecte a la proposta anunciada per el Consell de Privatització de la Gestió Sanitària de totes les infraestructures sanitàries. Començar agraint la presència dels 13 diputats del Partit Popular que atenen a este debat, que contant amb el president que no es pot anar, ja són 14, i jo crec que és un mèrit, perquè la majoria absoluta sembla que és a l'hora de votar, no a l'hora de parlar i d'escoltar, a l'hora de debatir en aquestes corts.